Tarragona. Va destinar 2.600.000 euros al patrimoni històric de la ciutat. Bàsicament els monuments romans de la ciutat, que en tenim 11. 2.600.000, dels quals 1.600.000 nòmines. Capítol 1. Nòmines. Clar, tenim 60 conserges. 11 espais de tota la ciutat, obertures de 9 del matí a 9 de la nit, doncs 60 conserges. 60 conserges funcionaris. Hi ha algun mal funcionari per aquí? Un terç de baixa permanent. Un terç de baixa permanent. L'altre terç que estan desmotivats. No troben aquell ganxo per anar a la feina. I l'altre que estan massa motivats a emprenyen els visitants. Tenim un panorama desolador. Us ho dic perquè no us penseu que sou únics. Seguim amb els números. 1.600.000 per nòmines, 700.000 euros per un pur manteniment, és a dir, que no se'ns caiguen les pedres. Assegurances, en fi, típic, tot el que és el manteniment i assegurances. Queden, me sembla que són 100.000 euros per activitats, que mai van per activitats, van per coses 1.000 a gastar, i no sé si l'any 2013 va haver 80.000 euros d'obres, diguéssim allò, arreglar els lavabos, coses d'aquestes. Això és els números de Tarragona. La Generalitat ni està ni se l'espera. El gobierno ni està ni se l'espera. És així? És així. Per tant, aquí l'esforç és de la ciutat. Bàsicament som nosaltres que fem l'esforç. La ciutat fa l'esforç de mantenir aquest patrimoni de vosaltres. Per què ens passa això? Home, hi ha una cosa que som tontos. Perquè fem les coses malament. Patrimoni mundial, molt bé, però vam fer els deures? No. Per això us dic ara, vosaltres heu de fer els deures abans. Trareu-s'ho al patrimoni mundial si abans heu fet els deures. Què vol dir fer els deures? Heu de tenir una visió a llarg termini del que és el patrimoni. I heu de tenir tot un pla. Els plans, jo sempre dic, no feu plans al començament de les coses, ara no planifiqueu, no s'ha de planificar, no oblideu-vos de la planificació. Perquè si no saps on vas, no vols planificar. La nostra ciutat de Tarragona, si estic pintant un panorama, si deixem el meu alcalde, em fotrà al carrer. La meva ciutat té 22 plans estratègics. 22. En totes les àrees que es podeu imaginar. Mobilitat, patrimoni, joventut, dones... En fi, 22 plans estratègics. Som la ciutat més ben planificada del món. I el nostre crit d'atur està al 19%. Oi, algo falla. Algo falla, no? Abans de planificar hem de saber un problema. Ens hem de marcar, com us he dit, la visió i els objectius. Després ja planificarem. Però què fem nosaltres? Fem un pla. Vinga plans, vinga plans. Què passa amb els plans? Primer, si fan funcionaris s'ha de 3 o 4 anys en fer-se. Quan ja està fet, ja s'han dit 4. La veritat ja ha canviat. I tu se guarda un calaix. Diuen, què feu per la igualtat de les dones? Oh, tenim un pla. No vam aplicar, però tenim un pla. Per tant, deixeu-vos estar de plans. Primer de tot, fora plans. Us posaré un exemple, perquè ho entengueu, i em sembla que per mi és molt fàcilment entendible. La comarca del Priorat, que està aquí a Tarragona, a 50 quilòmetres de casa, als anys 80 del segle XX, era la comarca més deprimida de Catalunya. La que perdia més població. Sabeu de què vivia el Priorat als anys 80? Dels jubilats. De les pensions de jubilació. Perquè els joves arrelen cap a Barcelona, cap a Tarragona, cap a la indústria química, és a dir, perdia població. L'agricultura, el raïm anava a 10 cèntims al quilo, és a dir, no donava per res. Per tant, molt bé. La Generalitat va fer un pla. Pla estratègic per la millora del Priorat. 6 anys per fer-lo. 2 per presentar-lo i un mes per tirar-ho a la grossa. Qui ha transformat el Priorat? Un sonat, un bosc, un il·luminat. René Barbier. René Barbier és... ell no té sang als venes, té fills, és de fills i net de viticultors, va tenir una visió. Quina era la visió? Totalment contrària al que deia la Generalitat. La Generalitat deia tots cooperatives, tot el bijou, gran producció, preu barat i així es vendrà. No es venia ni a tiros.
Què va dir Benet? Visió. Absolutament diferent. Per el contrari, poquíssima producció, altíssima qualitat i altíssim preu. Botelles a 90 i 100 euros. Estàs boig, t'ha sonat, ningú te'l comprarà. Bueno, quan se li va costar. Ara el Priorat treu població. Ara el Priorat és de les comarques més actives de Catalunya. Què van fer un pla? No, van tenir una visió. Una visió molt clara, molt contundent. Necessiteu grans visions per segon. Grans visions, poderoses, àmplies, duradores. No d'aquest any per l'any que ve. Quan el meu alcalde, que vam fer un festival Tarraco Viva, la primera edició, la segona, la tercera i la quarta, ens van menjar els mocs. Literalment, no venia ningú. No hi havia fires de formatges i xorissos, no hi havia desfilades, no hi havia concursos de vestuari, no hi havia res de tot això. No venia ningú. I el meu alcalde, pobre, patia molt, diu, diu, això com començarà a funcionar? Dic, home, si tenim sort i tenim paciència, d'aquí 15-20 anys. Però li agafa un atac de cor! 15-20 anys! Diu, però si jo ja no hi seré! És que no ho faig per vostè. Ho fem per la ciutat, no per vostè. Per tant, torni a l'alcalde, res de partidisme. Res de partidisme. Una visió per la ciutat és per tota la ciutat. No és una qüestió de partits, és una qüestió de visió ciutadana. Primer, visions potents.